El president del Parlament va dir que en aquesta cambra s'hi podria parlar de tot. I vos us vanteu a cada ple d'escoltar tothom i de voler desmuntar amb arguments el relat dels opositors. No ens expliquin més rondalles de vora el foc, si us plau. Ni en aquesta cambra s'hi podrà parlar de tot, ni a partir d'ara s'utilitzaran arguments per contrarrestar les idees dels altres. Vostès són aquí per judicialitzar la política, per legislar contra el lliure pensament, per escarmentar amb sancions exemplars aquells que s'aventurin a dir en veu alta el que la majoria només gosa xiu-xiuejar a cau d'orella. Fa anys que en aquesta sala s'hi escolten discursos anticatalans i antiespanyols, i tal com uns els pronuncien, els altres els entomen, conscients que la democràcia no és un joc fet a mida i que els adversaris també tenen dret de llançar els daus i de dir-hi la seva. Mai s'havien plantejat endurir la normativa per arrabassar el micròfon ni la llibertat d'expressió als diputats, fins que ha arribat Aliança Catalana. N'hi ha hagut prou amb 4 discursos sincers perquè a correcuita i amb evident mal de ventre s'hagin avingut tots a censurar-me. Es pot atacar Catalunya, es pot mig atacar Espanya, però l'islam no. L'islam és intocable. Tant de poder té la Comissió Islàmica? A qui deveu servitud, senyor Illa? Els catalans o en Mohamed VI? Per respondre, té la paraula el president de la Generalitat. La millor prova que al Parlament de Catalunya aquelles persones que s'hi asseuen, perquè així ho han decidit els ciutadans de Catalunya, poden expressar sempre que sigui a ser possible amb educació i amb respecte a tota la seva opinió, és vostè. I la millor censura que es pot fer al seu discurs és simplement escoltar-la, perquè vostè censura vostè mateixa. Tots tenim llibertat per dir el que pensem. Per exemple, jo, per posar en coneixement d'aquesta cambra, que un membre del seu partit era, diumenge passat, al costat de membres de Vox, a la seu d'Alternativa per Alemanya, celebrant no sé molt ben bé què. Sap? Vostè estava allà, amb el partit Alternativa per Alemanya, un partit d'herència nazi. Vostè estava allà. I a Catalunya, li torno a dir el que ja he repetit diverses vegades, la llei es compleix per tothom. Per això, 2 persones, 2 imams, que feien discursos d'odi, han sigut expulsats de Catalunya. I això no és cap manca de respecte a ningú, és dir que aquí hi ha uns drets que compleix tothom. Tothom. I si s'assalten, s'actua, sense fer escarafalls, però també amb un respecte a maneres de pensar i a afers religioses que vostè pugui o no pugui compartir. Això és Catalunya. Catalunya, senyora Orriols, no és racista ni etnicista. Vostè sí, però Catalunya no. Per repreguntar, té la paraula la diputada senyora Sílvia Orriols Serra. Bé, primer de tot, no he set mai a Alemanya, senyor Illa, i en segon lloc és evident que hi ha notables diferències entre vos i jo. N'hi puc fer avinents unes quantes. Per exemple, vostè defensa els interessos d'Espanya, jo els de Catalunya. Vostè defensa el pensament únic, jo el lliure pensament. Vostè no té pressupostos aprovats, jo sí. Visca Ripoll i visca Catalunya. Per respondre, té la paraula el president de la Generalitat. Com que no? Un membre del seu partit era la seu d'Alternativa per Alemanya. I vostè ha dit que no li importa Europa. I Europa és l'espai que permetrà defensar el nostre model de vida i les nostres llibertats. I vostè aquí on és? Amb Alternativa per Alemanya, amb Trump i contra Europa. Aquesta és una de les altres grans diferències que tenim vostè. Jo no se n'amagui, no. Si ho veiem veure tots. Un membre del seu partit era a la seu d'Alternativa per Alemanya al costat de Vox. Estan asseguts de costat i estan ben asseguts, cregui-m'ho.